on my boots and wearing shoes. Com tots els anys que venim aquí a Sant Cugat, bueno, els nervis són molt, molt alts, ja que bueno, és una ciutat per la qual nosaltres bueno, hi sentim molta responsabilitat i tots nosaltres pues, bueno, sempre hi ha els nervis típics d'una estrena i bueno, una vegada ja s'ha començat pues, ja, bueno, et vas calmant perquè ja bueno, tot ha sortit bé i tot va sobre rodes. No? Les novetats són totes perquè com tots els anys nosaltres estrenem un espectacle nou que és a la ciutat de Barcelona, que de fet aquest any ha sigut el que més èxit ha tingut, tant d'afluència de públic com de tot, i és el mateix espectacle de Barcelona que fem ara aquí i que mantindrem durant tot l'any fins al final del 2010, del qual després ja l'any vinent doncs ja s'estrenarà un nou espectacle, el 2011, a Barcelona, i tornarem aquí com tots els anys.